un nou vídeo al meu canal. Avui us vull parlar sobre l'espai-temps, o més ben dit, d'alguns conceptes. Comencem per la relativitat general. La relativitat general és una teoria del moviment, la matèria i l'espai i el temps, vàlida per a tot tipus d'observador del cosmos. Com a tota teoria, té els seus postulats. En aquest cas, té dos. Els dos postulats són, el primer de tots, les lleis de la física són iguals en cada marc de referència si la velocitat és constant. Sembla difícil, però deixeu que expliqui un exemple. Imagineu-vos dos cotxes, un en moviment i un en repòs. Si dintre del cotxe en moviment llencen una pilota i nosaltres ho veiem, veurem com la pilota va més ràpid, ja que el cotxe va ràpid. En canvi, quan llencem una pilota en un cotxe en repòs, veurem la pilota tal com és. La cosa és que dintre de cada cotxe es veu la pilota igual, i això es refereix en el marc de referència. El segon postulat és que la velocitat de la llum és independent de l'estat del moviment de la font o de qualsevol observador. Per últim, vull dir-vos que la fórmula de la relativitat general és igual a energia igual a massa per velocitat de la llum al quadrat. Gràcies a aquesta fórmula s'han pogut desenvolupar fins i tot satèl·lits, però per desenvolupar-la més faria falta un altre vídeo. Aquests han estat els 3 conceptes més importants per a mi sobre l'espai-temps. Espero que aquest vídeo hagi sigut útil per vosaltres i fins a un altre. Adeu!